Assenyala quins dels següents desenvolupaments plans que es presenten a continuació corresponen a cossos de revolució. Justifica la teva resposta en cada cas. Bé, aquí reconeixem, no, que aquesta figura és o podria ser el desplegament d'un cilindre, però què és el que tenim? Que en un cilindre, justament quan s'envolta, no, doncs diguéssim, aquesta longitud, la longitud o la base de la cara lateral es correspon, no, amb el perímetre de la base. Però clar, què és el que tenim? Tenim que el perímetre de la base, no, el perímetre de la base és o bé 2 per pi per al radi, val? És a dir, unes 6 vegades, no? Perquè això és 3,14, no? I 2, no? Per tant, aquest valor d'aquí és unes 6 vegades el radi, o també tenim que és pi diàmetre, on pi és 3,14, per tant són unes 3 vegades el diàmetre. Clar, si jo agafo el diàmetre d'aquesta circunferència d'aquí o d'aquest cercle, 3 vegades seria 1, més o menys, 2, 3, 4, 5. Veig que m'hi cap moltes vegades, és a dir, aquest cercle d'aquí, el seu diàmetre, cap més de 3 vegades. Per tant, si jo enrotllo aquest cilindre, aquest rectangle en forma circular al voltant d'aquesta base, doncs veuré que me'n sobra. Per tant, aquest no pot ser una figura d'un cos de revolució. Doncs el cub tampoc, no? Perquè si jo tinc el cub, no? Recordem que perquè sigui un cos de revolució, si jo el tallo en plans horitzontals, doncs m'ha de donar circumferències. I posi com posi el cub, és impossible que em doni una circumferència. Aquí tornem a tenir un desplegament que pot ser d'un cilindre, i ara anem a comprovar que aquest diàmetre és més o menys aquest d'aquí fins aquí i més o menys fins aquí. Sí que em pot donar 3 vegades, una miqueta més de 3 vegades el diàmetre. Per tant, sí que pot ser que això d'aquí s'envolti això d'aquí i doni el mateix. Per tant, direm que aquest sí que és un cos de revolució perquè pot ser el desplegament d'un cilindre. I aquí, doncs, encara que això està una miqueta malament, però això és un cercle, i fixem-nos que justament el mateix. Aquesta longitud d'aquí ha de ser 3 vegades el diàmetre, una miqueta més de 3 vegades el diàmetre. I veiem que sí que pot ser, no, que aquesta longitud d'arc sigui justament igual que el perímetre de la base. Per tant, aquí sí que direm que pot ser un con, vale? I que sí que serà un cos de revolució.